Bé, doncs s'iniciam un nou Aranem Podcast. Avui veuràs que l'escenari iniciau canviant, més nosaltres o que destacam generalment eret que tots els convidats són iguals a Siu. Avui m'he plaset d'entrevistar ara que hi era actual síndica d'Aran, Maria Vergés, ara que aprofitament de saludar, síndica. Hola, com va? Més, no l'hauem convidat tant com a síndica, sinó com a Maria Vergés Pérez, vesia de l'Es, actualment. No sé si abans eres vesia d'Escunyau, te consideraves vesia d'Escunyau, o ara com te consideres tu ara en la teva vida? Com a vesia, vols dir, no? Sí, d'on te consideres més tu ara? De l'Es, d'Escunyau? A veure, jo si me demanes d'on so, jo t'he de dir que so de Betren. A Condà d'aquí, la vida m'ha portat a viure en l'Es des de 2009 i so força còmoda, i un poble doncs, on també he trobat un espai on desenvolupar-me també com a vesia de poble. També passi molt de temps amb ella, en Escunyau on viu la meva família, per tant, com a dits en Twitter d'Aran i d'Edmunt. Vull centrar-me, en aquest cas, no tant d'Edmunt, més d'Aran, perquè jo crec que tot Edmunt coneix, no?, qui és l'actual síndic d'Aran, que ja ho entens, d'empís a parlar en senyalet en aquest espai d'Aran en podcast, més també volem conèixer qui és realment Maria Vergés, com ha arribat Maria Vergés a on ell avui dia. Més concretament abans volem parlar d'això, d'aquest projecte d'Aran en podcast, però que, òbviament, aquesta pregunta no la podem obviar. Ell és un projecte que ha estat, que he finançat pel Consell General d'Aran, des d'ací òbviament agrair la confiança per apostar per aquest projecte. Més vull preguntar-te per quin motiu heu volit des del Consell apostar per aquest Aran en podcast? Bàsicament perquè ella dit la batalla, se pot dir d'atau, que jo penso que sí, que avui en aquests moments de mera llengua, passa per metre-la a nivell de d'altres llengües. Per tant, en aranès no hi hauria cap tipus de programació en aquest sentit, com a podcast com a tal, on també s'aprofités a conèixer en aquest cas la gent del territori, com a ben diries, des de la vessant més humana. Penso que hi ha idea d'un projecte que era de Besuny, que a viatges des de l'administració no se poden posar tots aquells projectes que serien de Besuny, que hi hagi hagut aquesta iniciativa, en aquest cas per part teva, doncs m'ho sembla que hi ha oportunitat força bona de tirar-la endavant. És consumidora de podcast? Nascut, ara ja no parli tant d'Aran en podcast. Jo te pregunto, Aran en podcast n'has consumit betin ja? Sí, a tros sí, perquè no me da temps, quan vau a caminar les tutes dimenjades sí que les escuti. I després sí, a viatges escuti podcast de tot tipus, des de programes més d'humor o de qüestions que m'interessen més. En multiviatges també en cotxe, que hi ha la manera més fàcil també d'escoltar-les. Que la veig... és més consumidora d'un format Spotify, no? Sí, normalment sí. Normalment hi ha format més proper en qui ha arribat en podcast, que també ho hem d'auti canals. Maria, se vos saludar, que era a tua càmera, a totes les persones que ens estan veient ara mateix des de casa, se les vols dir de cau corrent i mateixa? No, doncs hola a tutti. Ara de mora veure que me va demanar Álvar a tur d'aquest podcast. Jo ara mateix és la síndica que era màxima representació institucional que avui en Aval d'Aran, més òbviament era Maria Vergés, que avui 7 anys o 8 anys no somiava, a més, era síndica. Què volies era Maria Vergés quan eres jovenota? Doncs jamais hi ha hagut com una vocació concreta i única. M'han interessat moltes causes. De més, jovent, segurament, jo hi ha tendència, hi ha facilitat més gran per a aquelles qüestions que havien haver també d'àmbit des lletres i de més. Quan arribé a aquella època de començar a trigar assignatures i de més, tendim més cap a la rama més científica, que ve en enginyeria tècnica forestal, i després és veritat que com que m'han interessat diversos àmbits, que la meva trajectòria laboral ha estat diversa, des de precisament en àmbit de la ràdio, en revirades en Catalunya Informació, com a dant classes de música, o després també muntant també jo empresa, la meva company, en molts anys ja. De què era l'empresa, per curiositat? Que és d'enginyeria forestal, pendent un temps. Per tant, els més interessos són diversos. A viatges també pensi que ara fin, quan revises el currículum,
no sabes ben com explicar la teva experiència, però també he pensat que en l'àmbit de la formació, que hi havia una formació més científica que no podies artenyer se no era a través de la universitat o de la formació reglada, era altra part més en l'àmbit de les humanitats, podies abuela més a través de l'autoaprenentatge. M'has comentat que t'agrada passejar en les dimenjades, que aprofites en t'escoltar, trossets d'Aran en podcast, i era el motiu per qual tu mires a terme la carrera aquesta d'enginyeria forestal? Si te digui la veritat, no tant com que en son moment a jo m'interessava molt en any que juï la selectivitat. Jo arribaves a la selectivitat sense saber això que volies ser, a la vegada? No, ja veiem tota la llista de possibilitats. A jo m'interessava en les ciències ambientals en aquell moment. Era jo a carrera molt nauera, on hi havia molt poquetes places i per tant la nota de tall era molt nauta. La fórmula era jo a carrera pont, no? Dempués sautar al segon cicle o al segon grau, no? D'ambientaus. En aquest cas, jo entré en forestaus, en Lleida, i quan acabé, estava amb aquella perspectiva de que Dilleu era suficient. Justament, inclús abans d'acabar, començarem a web de treball becadi també a través de la pròpia universitat, així a Naval d'Aran. La vida te va portant a viatges no hi tant... Ja digui que jo no havia hagut jamais una idea molt clara al 100% de lo que volia, però de més anys també he vist que cau carrer que m'agrada i el contacte amb la gent i amb el dia a dia de la gent. Era interpresa? Per quin motiu finalitzec? Eren, imaginin, sedents a Naval d'Aran. Sí. Quin tipus de servici oferia? En aquell moment treballarem uns anys en ordenacions forestals entre els ajuntaments. Dieu, era la primera interpresa del sector que existia a Naval d'Aran o n'hi havia verauta abans? No sabi si n'hi havia hagut verauta abans, no te'n sabria dir. En tot cas, era una època on hi havia força ajuts europeus de cara als propietaris dels boscs en aquest tipus de projectes. I estarem treballant, a través d'ell també, en primera instància, abans d'acabar la carrera, damunt un contracte universitat-empresa, que la pròpia universitat gestionava en aquest moment. En aquest moment també era professor en la Universitat de Lleida, Álvaro Aunós, que també ha estat enginyer en Consell General d'Aran. Et mos que hi ha oportunitat a la gent de la Val d'Aran que en aquell moment estudiàvem forestaus, i d'aquí amb aquest company en acabar la carrera, decidirem muntar aquesta empresa. Funciona pendent un temps, després cada un també agarra que ensenyau et son camí. D'aquestes mesties que m'has explicat a l'inici, com a lo de reviradura dels programes de Catalunya Informació en aranès, de la teva empresa, d'en què te quedes tu d'aquesta experiència? Què és això que més t'agradec? Jo penso que la diversitat, no? Enfrontar-te a diferents reptes en diferents àmbits. En aquest moment, quan treballàvem amb les revirades, que calia llevar-se molt dura, que enviessin els textos estes resolutius, que després els locutors haguessin el text en temps de forma. Quin horari avui és? Perquè, clar, imagini, en la seva època, què parlam? De l'època en la qual era ràdio era en Baqueira o parlam de quan ja era seu en Viella? No, ja era, sí, és quan se començaven els programes de ràdio... En aranès? No, de Catalunya Informació, aquells informatius en aranès des d'ací. En aquell moment també hi era encara Lisa Scala a la ràdio, José Badia, José Antonio Bruna. Érem un equip de gent que amb aquest treball previ arribaven les notícies en català i després poder-les emetre en aranès. A la vegada, amb t'atures si és de Maiting, que t'has set com a molt tard, potessin haver tot aquest text en aranès per manir programa d'esguait. Imagini que al llarg de tota la teva trajectòria hauràs coneixit moltíssima gent. Pramuda Cro també jo crec que, o com a mínim hi ha causa que detecti ell que és força associacionisme. Vull dir que és en força locs, perquè hi ha dels tios aficiós, o com a mínim que vegi també, ell no sé si directora, si coordinadora de la Curau. Quatre sus. Sí, Cro venc molt més tard. És veritat que des de molt joven ha estat vinculada a l'àmbit associatiu, des dels comissions de gestes
en aquest cas en Betren o en Escunyà, o està en què hi ha, doncs, en aquest moment era l'Associació Joanesa d'Aran, era que revisculèrem també un grup de jovent i que està aquí un temps també doncs, activa treballant. És veritat que hi ha un determinat àmbit, de segons més en encastre social i cultural, que tu m'ha cridat l'atenció. Damunt anys comencé a dansar en la colla Santa Maria de Mijaran. D'aquí també, en aquella època, me començà a interessar per la música. Tenia les colònies on els monitors tocaven la guitarra, ja que em sembla el més exòtic i el més divertit del món. Tu toques, no, guitarra? Jo toqui guitarra, bueno, la grati, la rasqui i enxinyau. I aquí ho comencé a estudiar en l'escola de música, aprenent enxinyau, muntèrem el primer grup de música rock en aranès, amb 16 anys. Com se diria? Eixe Vitejaires. Érem de teloners, inclús de Jarabe de Palo, quan no era Jarabe de Palo, i del propi grup Nadau, també vinculat a aquests actes que organitzàvem des de Joanesa. Xevitejar com a los susurradores, no? Exacte. Bueno, en aquest moment el primer nom sigue que Xevitejar des del Llunfern, després del Llunfern que t'he reduït a Xevitejar. Ensenyau, bueno, rockeros. Sí, bueno, en fin, avui amb 16 anys amb molta il·lusió, que no soc que érem d'amb Isma González, amb Cristina Baró, te parli ja d'Auta Vida, quasi. Bueno, oiem cançons pròpies, sí que hi ha experiència molt... I ensenyau contrastant, no? Que passes d'un grup de rock a corau. Bueno, entre mi i ella, que era música tradicional, tu estem vinculada, bueno, he pogut aprendre molt, i també en compte que de l'àmbit de la música, especialment, que està jugant a un àmbit, diria que terapèutic, on me trobo còmoda, després he d'anar a viure en les, doncs me permetec en aquest moment també de la mà dels Corbilluers, que ja està un temps també formant part dels músics, conèixer gent. D'aquí també, a través en aquest moment, l'associació d'en se crea un grup de cant. A poc a poc ha anat derivant en la Corau Quatre Sus, que ja vam leu, naixerem en 2012, doncs 15 anys a prop de trajectòria. I quan assajats? Perquè jo veigués els concerts que mets a terme, que veges en Montgarri, també n'he vist força en Nawaran, en l'Est també nets, en Villa nets, quan assajats? Bé, nosaltres assajam reprenem ara els diumenges, dijous, en funció també de la disponibilitat. Avui tostem dos concerts fixes ara, un a Nadau, els altres en Tours de Sant Joan, i després en vam diversi, ara participarem aquests dies endavant amb Llengua Viva, col·laborarem amb Llengua Viva en teatre que de Sant Jordi. Bé, al final parlam d'un corau totalment amateur, on hi ha un esforç, ajudaria més per part de mi que per part d'Eres, perquè res a formació musical, és una ensenyau i poc més. Aquí ara el que hem, el que estem assajant, i també de demostrar que se pot cantar cant corau adaptat de músiques de tot tipus, també en aranès, no? Ja que penso que és interessant. Queda reflexat també que la música t'agrada força quan, no sé si n'hi ha intenció de revaloritzar o de desvincular ensenyau d'un que se danse en a Val d'Aran, també la música també té un grup Ramball que ha estat com a, no sé, si hi ha aposta també personautia o hi ha aposta en conjunt de tot el grup, que bo d'un que s'acro, no? Reivindicar també, ensenyau el son paper perquè de viatges, quan les colles dansaires dansen, dieu, els güeis se'n van d'aeri en no pastar la música que hi de junts. Ja tau. Els músics en les colles de danses hem ser artistes secundaris. La veig no sé si Ramball existís precisament també en Balú. Ramball, primer no hi ha aposta personal, hi ha aposta de tots els membres que en formen part. Ramball neix de la mà després del 50 aniversari de la colla de Santa Maria de Mijaran, de la que tots els membres del Ramball n'ho hem format part. Aquí ho decidim que a celebrar aquests 50 anys seria interessant poder enregistrar, gravar totes les danses i cançons que la colla ha anat cantant aquests 50 anys, que demoressin enregistrar i gravar, perquè és veritat que ho hem una riquesa musical important, però si no se queda enregistrat, això se perd. Això suposaren 3 mesos d'ensagi, de gravacions, de molta intensitat. Era la proposta, no? No tots els membres dels musicaires de la colla formen part de Ramball,
però d'assajar, de provar, de seguir, no? De veure gestient d'autres causes. Han anat gessent, Ramballa ja l'heu 2 anys de vida, ara treballam en la gravació també de poder haver un disc propi de Ramballa, en aquest cas a través de les plataformes, perquè la gravació d'un disc físic és molt costós. Demoram en el probleu mesi de poder ja treure, en aquest suposi que serà a través de la plataforma, doncs 4 des cançons que ho hem anat tocant aquests 2 anys, en poder de cara a la tardor, doncs hauen 4 més. Ramballa a la fin el que hi ha un grup de persones que s'estimen en la música, que les agrada música tradicional de raïc i de composició, en aranès. També en aquesta... Són tutti de la colla? Sí, tots els membres de Ramball formen part també dels musicaires de la colla. No tots els musicaires de la colla són laguens de Ramball per qüestions de temps, personals o de tipus que sigui. El que s'allama acro. En definitiva, el que hi Ramball és un espai de gaudir, de disfrutar i de passar-nos bé. En poc temps lliure que te quede, què és? Et digui perquè, clar, Ramball per un costat, encara que no que és cada dia, òbviament, Ramball per un costat, Corausco de sus periaute, òbviament sindicatura. Temps lliure què és? Perquè en síndic ben tot ja et saben que hi ha agenda molt carregada. L'agenda, més que l'agenda també hi ha la disponibilitat, no? Telèfon, contacte, etc. Però no hi ha vida més emocionant o més intensa que qualsevol altra persona, que s'hagi d'estar amb la família el temps que pugui, amb els amics més propers. El viatge és més complicat perquè tot hi ha dit de viatges, la meva agenda és complicada, però te puc assegurar que era d'amics propers de quedar un cop cada 2 mesos i costa molt, no? Passejar, caminar, sona atòpic, però que tampoc hi ha massa més marge, no? S'ha d'aprofitar el temps, de gaudir, i a viatges també de no a res, que hi també força saludable. Creguis, s'indica, ara abans d'entrar en una qüestió molt concreta, que el temps lliure, hi ha persona que, com a tu dius, que jo també viu ensenyat perquè no hi ha horaris. El telèfon sona i has de respondre perquè o te telefonen per un contacte de no sé què o que hagi sigut incidència no sé on i te cau estar disponible les 24 hores. Aquells moments, aquelles transicions de iapats, com les vius tu internament? Vius com a de mera... no de mera tensió, més vius de mera sensació de quan s'acabarà aquesta tranquil·litat o la gaudisses? No. Jo no... Ja diré, també no saps al final interioritzes aquesta part més estressant com a normal, aquest també un mau del segle XXI, no? Però no... Ja diré, pensi que hi ha part d'aquest tipus de feina també a que veiem que t'hi trobes còmode, t'agrades, no? I evident que són feines que no compensen especialment a nivell personal, no? Ajuda un moment me compensa en aquest sentit, és veritat que hi ha temporades en les causes són més tranquil·les, sí que és veritat que a viatges te pots desvetllar de 6 de matí, el primer que te ven que cap i cau carrer en concret de treball. T'ajuda no hi ha exactament un treball, això, ara sonarà molt mau, això que vau a dir, no? Que com a interioritzat com a manera d'este i a la fin també aquesta professió, si se li pot dir d'atau, aquest treball, aquest àmbit... Bueno, este polític jo crec que hi ha professió més o menys respectada per la gent d'hora de carrer. Bueno, perquè també hi ha molta ignorància a viatges, diguin en un sentit de la paraula, de lo que representa l'administració pública i de més. Aquí ho també ensenyeu el que estan veient a nivell general, el que emet la televisió, també que hi ha un trencament entre la societat, la política i el públic. Jo penso que també provocat deliberadament per determinats sectors que les interessa a creure que el que hi de tot i que el públic no serveix de res. Penso que hi ha l'error més gran que podem cometre, ja dir, la implicació, el compromís de la gent, ja no digui especialment en la política, sinó en cau carrer, en una entitat, en una associació, en un lloc de treball, el compromís d'illeu cau carrer que avui en dia ho hem de besuny més que ja més, perquè sense acro estem a disposició d'aquell interès que ja vedem que existeix en el món. Me diries,
i els benites, doncs que gaudisses o que has estones de tranquil·litat. Me sembla que ni més no hauràs tanta tranquil·litat. Bueno, com ha dit en acro en castellà, no sé, ara me guanyaré jo a la getada de Caucarres, però sarna con gusto no pica, no? Bueno, hi ha decisió personal molt meditada i molt pensada, però que jo havia besoin vital d'augments d'assajar, sembla que sí, que en un parell de mesos hi haurà això més de feina. És contenta? Sí. Se no acabo saet, com a qualsevol persona que decidís enfrontar jo a la persona. Digui perquè te vegi ensenyau també emocionada a l'hora de parlar d'aquesta situació. Imagini que, clar, totes les persones han passat qualque procés i ara haurà de poder tenir això, doncs hi ha gent que aquí menti, se met, al moment, pum, hi ha gent que n'hen 10 anys, n'hi ha gent que hi ha... Tot hi ha net son procés. Veig que has viscut aquest procés, no sé, tens net a poc a poc, sabem, veig que has viscut un que és d'emoció o d'il·lusió, perquè tal com parles tu ara, que em dius més i te va tocar... Te'n basen, és a dir, jo he pres una decisió d'estar mare en solitari, també he de dir que el procés ha estat senzill i ràpid, no m'ha costat, però he coneixut molts casos de persones que realment han un repte, dificultats, de lo que el cost emocional que acro suposa. No? En meu cas, doncs, no ha estat a tau, veritat que jo seré mare grana, ara mos diuen ja que era paraula de l'embaràs geriàtric, que a jo no me l'han dit ja més, però que existís aquell aquí, però que respon també a un besuny vital de també trobar un propòsit en la vida, no? De veure quina peada, pot ser una egoista, podem deixar en aquest món. Serà un mainat juny o hi ha mainat juny? Un mainatge, no ha nom encara, en procés de des que mos escuta a veure proposta que me l'és que arribar, però com a qualsevol altra maternitat, hi ha part de la maternitat que pensi que hi totalment romantitzada, però 21 dies que també vas estar pare en breus, la demanes a la teva nena, doncs està bé t'hi darà, hi ha part que hi molt romantitzada, hi ha un procés, però hi ha part biològic molt bèstia, qui ha patit, qui ha viscut, doncs es coneix, i per allà també socialment, doncs he vist com a caucarrenc molt romàntic, evidentment, quan hi ha decisió que se pren conscientment. Quan te lleu estàs quatet maitín que no pare de plorar, dieu no hi tan romàntica. Perquè després també comences a entendre el que suposa de responsable de llaute estar viu tot el temps. I per tant ja no és soleteret de portar-lo a l'agents, que és un procés que dura 9 mesos i tot va bé i d'empujers, sinó que has d'aprendre a conviure amb llaute tipus de patiment que encara era desconegut i que també hi ha un repte vital. No? Què t'agradaria transmetre-li a tu com a mai, com a referenta, perquè per a fin, com tu ben has comentat, mai única, què t'agradaria que pogués arribar a aprendre de tu, Tonill, en aquest cas? A jo m'agradaria no transmetre-li els més traumes, no? Igual que suposo que qualsevol pare, que tot ja ho hem el nostre bagatge, però si tu transmetre-li la capacitat de, primer, d'estar una persona, de que sigui capaç d'estar feliç, de que sàpiga trobar son lloc en món, que pensi que hi ha un dels besunys més vitals que ho hem més enllà de tot el que ens passa en la vida. Després, evidentment, el que voleria és que no patisse, que no hagués problemes, que l'anés tot bé en la vida, però la vida també... No suposo que això et volen tutti. Acro és evident que forma part del paquet. És tot de l'acceptació de lo que hi ha la vida, que segurament és el repte més gran que hem com a éssers humans, no? D'acceptar els llums i acceptar les ombres i de ser responsables de nosaltres mateixos, tant després poder estar, acro pensi que hi ha un valor indispensable estar útils a la resta, no? Perquè no entenia la vida sense aquest concepte d'utilitat de caucar més que ton propi benestar. I ara mateix te notes premanida d'aquest nou pas? No. T'has mentalitzat? En la crossó, premanida, me sembla que no n'és ja més. T'asseguri que jo decisió que se la penses i la medites en excés, jo l'he pensada molts anys,
no l'aries. No l'aries perquè da vertigen, perquè més enllà de que al començament tot va bé, són uns repupets moníssims i adorables, i més enllà de no dormir, que pensi que és el més superficial, ja tot ja ho te repte, com a ben diries, de saber transmetre, de saber educar, i de també, com a digui, estar conscient de pas de temps de la vida, perquè suposo que no és tan conscient com quan qualque res més petit depèn de tu i ves com el temps passa. Bueno, diden era fase que en viatge neix in repupet, que hi to, ja més tornes a guardar tadawan sense campata de res per ser passe qualsevol causa. I com aquest temps ja hauràs evident, no? De la mateixa manera que hi ha un canvi dràstic en la vida, el moment en què comences a perdre estos referents, no? Que són els pares o la gent que has davant, ja suposi que aquesta part de guardar-te de res i de no pensar que en tu, sinó en impacte el que tu vagis a en aquella personeta que depèn al 2000% de tu, de tot. Ara que has parlat dels teus pares, que els sembla que era notícia. Les agarré per sorpresa o no? No, aquestes notícies no. Això, o sigui, quan hi ha decisió d'aquest tipus, també és evident que les has de besuny, que seran un suport indispensable, per tant, evidentment, abans de prendre la decisió en ju, també la meditarem, la parlarem, més enllà de que tu estem, doncs m'han dat la seva opinió de que aquesta decisió personal, no? Però evidentment a darrere se li escapa que hauríem de veure un veig suport de tant en tant. Que ara jo vau a treure un punt eret de que se'n m'ha anat juny aquests que encara no ha nom, ja l'haurà, ja m'hauràs a arribar quan sigui el moment. Més, clar, jo ara canvi en perspectiva hem a un any i més vista de el que serien les eleccions municipals i com a tot molt, entre cometes, precipitat, més ja has pogut pensar que vas a Entres a compaginar... No, que no sé ni quina idea has, vull dir, perquè ja... Tampoc et sabi guai de ju, però que aquella era gràcia, també. Ja dir, a la fin són qüestions... la gent porta ells des dels inicis dels temps i compaginant la vida laboral de mera personal o era familiar, i a la fin també les causes se dan quan se dan i com se dan, no? Per tant, se tracta de metre prioritats, evidentment, però després també pensi que de tractar amb certa normalitat i naturalitat, no? A la fin era compaginar aquesta vida que també, com a ben diries, és molt intensa però també flexible. Per tant, jo era sort també de comptar amb un equip a l'entur perfectament capable d'assumir que és la meva baixa de X temps de maternitat. Era baixa lògica que te merites com a mai. I després pensi que tot és compatible i assequible. I a més pensi que també hi bon que se vegi, que se comenci a entendre que en aquest cas no tot depèn de la soleta persona. Arrenc tireta davant de la mà de la soleta persona, ja sigui en àmbit de la política o de l'economia domèstica, no hi ha un equip que pusse. Per tant, jo una croia total confiança i pensi que també, anant més enllà inclús, pensi que aquest país també hi bon que sigui tau. Per tant, enteni, sense dir que o no, enteni que no descartes. No descartes tornar. No, jo no descarti a dia d'avui, l'únic que descarti és, en fi... Agua besos. Exacte, a dia d'avui l'únic que puc descartar. Pensi que la vida met tot en puesto i que no... A més, pensi que seria contraproduent pensar que el de que jo haja un ill condiciona el que després puga o decidir, no? En això també en esta veu hem dat pas endavant en això i pensi que també és saludable que sigui tau. M'agradaria parlar si seran... Creia que era 2020, si no m'heu enganyat, si no m'he corregit això, jo era 21. Mos trapam en els inicis de la Covid, voleu emplear Covid, que era síndic a la Vets, Paco Boya, decidís
nacen a Madrid e aufrit a tu era sindicatura, o enteni, aufrit a tu era sindicatura. Jo crec que hi ha molta gent que interessada en com succedís això, en quin punt realment ja era conversa aquesta de dir de Maria, vull que sigues tu era representanta de la Val d'Aran. Bé, és que avui, jo en aquell moment era vicesíndica primera, era el que li tocava, diguem-ne, per ordre, no? Bueno, cal dir que en aquell moment no era la primera oferta que el síndic Boia rebia, ja n'havia rebut qualque temps abans, digués que no. Digués que no perquè considerava que havia d'haver un compromís amb la societat, anem a les portes de les noves eleccions, etc. Home, sí, que decisió complexa, no te va... O sigui, negaria era major si sigués a tau. Això parlam del mes de setembre-octubre de 2020, ja érem desconfinadi, ens embarraren els rebrembats el 14 de març de 2020, són dates que bastant gravades en la memòria. Jo sé que eren més, però el 14 no era veritat. També en aquell moment era consellera de Sanitat i per tant, doncs, la vivia en primera persona. No sé que hi ha decisió fàcil, entenc que per part d'ell, i a jo me costé acceptar-la. Quan que era petició, imagini, bueno, que no sé com funciona, a nivell d'organisme, en aquest cas, tot partit, perquè imagini que haurà estat ja decisió també consensuada, no sé si vos a ti dius, o la junta directiva, o tot l'equip en general de unitat d'Arames. A ti com te queda que era notícia del seu de dir que això va t'adauant, que realment hauria d'este jur, així? Bueno, jo en aquest moment, a veure, sí, hi ha diverses qüestions. Primera, hi ha conversa que doncs parlam, expliques els resums. Al final hi ha un xoc emocional evident, no? Pensi que la viu jo, la viu tot l'entorn, tota la societat aranesa en certa mesura, no? També és veritat que un cop aquest sufle emocional baixa, és evident que a la Val d'Aran era oportunitat de veure la representació d'aquest nivell en Madrid era única. I el temps ha demostrat que ha estat més que positiu perquè del govern de l'Estat així han arribat inversions importants, han arribat gestos importants, cosa que no havia passat ja més. No? Però és evident que també internament hauria d'haver un procés. del relleu anava el síndic prenent la seva decisió, dimitís en aquell moment, qui assumís el càrrec era vicesindicatura primera, se junt ha renunciat, ha vengut el segon, aquesta era la fórmula... Més que s'hi poset a tu. A tu te causa un petit hormigueig en cos? No, petit no, això me causa un vertigen enorme de la por de pensar si era la nautada o no. Perquè, vulguis o no, en aquella època ja portau esforç anys dedicada a la política. Jo crec que tot el món pensa que este síndic i el màxim a un no que pot avui a persona segona Val d'Aran. Sí, no, ja crec evident. Jo en la política hi portava temps, en la gestió directa havia estat en l'Ajuntament com a COSU, tot just portava un any com a vicesíndica primera en aquesta casa. No? Sí, hi ha un vertigen molt gran, he de dir també, les gràcies a tot el suport rebut per equip, per a gent de la casa, evidentment per síndic Boia, que ha estat tostemat al meu costat, dant suport i transmetent coneixement que jo d'ella en aquell moment podia pensar que no havia. Però bueno, penso que el pas de temps també mos met a tot ensenyau en loc, a viatges has de veure que qualque resta d'un que ha posadeta a saber si aquella bicicleta va rodar o no. Finalment penso que ha rodat, amb encerts i amb errors com a il·lògic. Bueno, ja sí ho hem. Al final la vida també, com a dit antes, te puse, a viatges te meten llocs on jamés haguessis pensat que hi series. El problema és que te toca que la sindicatura en un moment molt complicat. Molt complicat. Bueno, ja digui que ja vengia... Dels més transcendentals del segle XXI. Bueno, els més transcendentals, jo diria. En aquell moment ja vengia d'assumir la Conselleria de Salut. Portàvem ja tot, diria, des de la UE de 2020 en estat d'alerta i així també que ho arreglaria aquest era el compromís, el treball de
tot l'equip del sistema sanitari de la Val d'Aran que s'hi deixa que era pet, perquè sigueren moments molt crítics, molt crítics. Érem soleti i calec gestionar la pandèmia de nivell mundial. A condar aquí ho he veritat que jo estem guia per criteri dels tècnics i a viatges hauen de prendre decisions que no eren fàcils. Jo viatges quan a tot el passat, no? Quan valoràvem el que siguera en aquell mes i no, aquell 2 anys, no? Entrenades i vengudes. És evident que la gent que no patic els efectes de la Covid de manera directa, ja dir que no estic molt malauta o que no perdec un familiar, que no hi ha problemes amb el negoci, etc., a veure bàsicament com una pèrdua de drets perquè ens embarreren, perquè jo aquí també me rebel·li enxunyar contra l'acrò perquè el que viurem sigui molt dur. Jo vam dir cada dia, en aquell moment encara era el síndic Boia, en l'època de confinament estricte, doncs avui hem un comitè de crisi cada maiting amb els servicis sanitaris, residència, pompiers, on, doncs, jo rebrem un dia en concret, en rebrem multi, però un dia en concret, on la directora del Servici de la Salut, jo era des darreres trucades que havia el dia anterior, des 8-9 del C, arriben un d'aquests comitès i escoltats, hem més de 20 persones ingressades, ens queden 6 pastilles d'hidroxicloroquina, que era el que en aquell moment se dava, no? Quan te trobes a una de prendre una decisió d'aquest tipus, dius, home, jo no he presentat tallos eleccions, no? Després aquestes coses s'anaven solucionant, perquè ja digui que aquest treball dels professionals sigui impecable, però impecable. Després arribaren els desconfinaments, la programació de la vacunació. Que tota la gent amb un corbisún. Tota la gent amb un corbisún, els barbacoes, etc. Que humanament se pot entendre, perquè des de la part de la gestió era dramàtic. Era sort que ho érem a Val d'Aran i que hauríem certa autonomia. Podrem tenir una màquina PCR que la veig podíem més PCRs en lloc de de 2 en 2. Podrem un test d'antígens abans de començar curs 2021, perdó, aquest setembre a tot el professorat de la Val d'Aran. Metem en marxa un grup de voluntaris que portaven les causes en ple confinament, els menjars, les medicines de casa d'aquelles persones que no se podien butjar. El nivell d'autonomia que podrem assolir i que nec de la mà de la implicació de la gent, jo hi ha causes que més orgullosa me'n senti. Després és evident que hi ha moltes causes que no s'expliquen, n'hi ha per què explicar-se, però que sigueren molt dures. És a dir, quan hauríem d'enviar Caucarrés intubat d'ací o a Lleida, perquè així no hi ha UCI, la batalla que haurien els nostres directius, amb els directius de hospitals, era tremenda, perquè no acceptaven pacients. Viure a Cro, jo no la desidia de res, no? Hi haurem gent, per desgràcia, que morir. A Val d'Aran em sembla que s'hi n'atur de 15 de persones, i molta que passec, molt i més, i en una UCI, no? Però, també ens deia que això era la idea de que realment hauem servicis a la nautada de circumstàncies. I això passa perquè hauem gent, persones, de cara a guasi, que se creen el que estan en. Aquest dia, jo imagino que comparties amb jo que dieu ha estat el moment més dur de tota la gestió a nivell de sindicatura. Més, segües és de que soc ha estat millor pendent tot aquest període que portes tu de síndica des de darreris de l'any 2020, que ja portam 5 anys de miei. Hi ha causes. Per exemple, es met en marxa un servici d'atenció domiciliària. Tu també ben al cap, no sé si m'escoltarà, a Manolo de Arres, que viu solet en Arres, que gràcies a això ara ja cau carrers que li dan cot de mà en casa, que li porta la compra. Les causes petites, les causes que realment han impacte. Aquesta administració i institució que navega a dos nivells, a nivell molt de carrer i a un nivell molt institucional. Poder anar un cop anant al Parlament i reivindicar el que era Val d'Aran i la presenta aquí. Però pensi que, independentment que siga jo com a síndica o que siga ja altre síndic o síndica que és que, pensi que hem d'estar presents en els llocs on se prenen les decisions. També ens da cert orgull i certa autoestima d'acrò que hauem, que a dia d'avui hi ha institució
que ell és essencial a garantir que hem servicis al costat de casa. I aquerò que ho carreng important, no? Veig com no sé, qüestions que han que veure amb la gent joana que ara estan metent en marxa també amb aquest fòrum de la joanesa, o maneres o tot el procés, per exemple, de participació de l'Aran 2030 que ha permetut també metre en marxa idees de la pròpia ciutadania, no? Crec que crea important. Se mos aproxima l'euet final d'aquest Aranem podcast. Mos ha quedat molt clar quines han estat les causes positives. Més dieu n'hi ha les causes que mos agradaria veure més positiu i era aranès. Si has escoltat el programa d'un que se suen, sabes que acostumava a preguntar, no? Els nostres convidats com ven la situació de l'aranès, què harien ell. Crec que és important metre aquest debat en carrer, l'escoltar amb tots temes, si ho en consell, més per què no les persones de carrer que opinen, perquè jo crec que a Cro hi ha enquesta ciutadana molt bona que després des del Consell o des dels ajuntaments se podrà remassar que eres donades en qui sap si emplegar-les o no. Tu, des de nau, a baix, com et ves? Jo a vegades me senti com indiscorrellat, perquè m'escuti de lo de mateix, però així hi ha dos reptes fonamentals. Avui finançament i autonomia també té en marxa campanyes de causes que realment hagin impacte, però s'estudia la segona part, que ha que veure amb això que tu dius, que és recuperar la militància social. Jo he escoltat, veure les intervencions en podcast, evidentment falten causes, falten materials, falten programes, falten tot, però també la pregunta és que està en nosaltres, en el nostre àmbit personal. Guaire de nosaltres en els nostres hilats socials escrivim en aranès. Guaire de nosaltres... Jo escriu. Jo t'estem, leu t'estem, Abans me cau dir que causa de 4 anys no n'escriu arren, més de causa de 2-3 anys prengui aquesta consciència social de dir tot en aranès. Per què no? Quin és el problema? Que d'empís ara persona que estigui d'Anjou de Barcelona no que entengui? Igual. Però penso que aquest és l'error, ja dir, molta de la gent que tu has hagut en aquesta taula, hi ha projecció mediàtica important, no escriu jamais en aranès. O inclús encara amb stories en Instagram en anglès, que no vau entrar a discutir. Però per què no? S'ha demostrat que l'impacte que hi ha en determinades publicacions etes en aranès dublen o tripliquen d'altres etes en castellà o en anglès, precisament perquè són publicacions úniques. Pensi que aquí ho és el repte, aquest podcast, causes com les que ho hem començat a lançar com a ambició, era de demostrar que se poden cantar hits número 1. Que se pot cantar i tant en aranès, com a diria Lola. Exactament. No passa res, i de là sona ben i dius, home, ese just arabuts de Lola també sona ben, sona molt millor. Evidentment, però acrò ell trincar un tabú, una idea preconcebuda de que amb l'aranès no se pot anar enlloc, i acrò no és veritat. I ara amb una audiovisual, la intel·ligència artificial, causes com la que estan treballant d'avui a la factoria que permete que la gent que produeix contingut audiovisual la pugui en aranès amb un nivell de qualitat que després se pugui replicar en d'altres llengües. O entenem acrò, o ens quedarem en la part folclòrica de lo que era llengua, que ara fin, amb la cultura, les institucions, el que possibilita que existís una institució com el Consell General d'Aran, que és possible que hagam un hospital al costat de casa. Sense acrò, sense la llengua, ja hauríem un cap. L'hospital la calarien en Lleida o entrem, o no gestionaríem nosaltres el nostre turisme, o prendre consciència d'acrò, i acrò serà la meva aportació a ell, senzillament de tant en tant un post d'aranès en els més hilats, home, em sembla que val la pena. Totalment, doncs ja et sabets, les persones que mos vedets, també podets ajudar a seguir a cadea aquesta que ho hem de tot i a massa, que l'aranès pugui haver més visibilitat, que també les persones s'animen més a ell, des d'això des d'Aranem Podcast, també des de la sindicatura ja que hi hem, vos animi i vos animem. Vos animem. Síndica, Maria, t'he preguntat tot el que he volit, per la veritat. M'has responit a tot el que volia. Que jo he volit. Pregunta-me el que voles que te responaré el que me doni la gana. Exactament. Més, has estat
molt comprensiva a l'hora de responem. Ben, jo ara te vau a respondre a la pregunta que també tu vulgues, que aquesta era la darrera secció del programa que me demanen de tu, doncs jo no me pugui escapar. Aquesta no la sabia, l'hagués pensat més, l'hagués pensat més. Bueno, va anar més a lo personal. Com te planteges tu aquesta paternitat que arriba? Era cercada també, perquè aquestes causes, ja et sabes, Maria, que quan no són cercades, depèn en moment vital que te trapes de mera parella, tot això pot estar a causa complicada. Més com me plantegi? Primer, de m'il·lusió i de m'alegria, perquè, com te dic, era ja causa cercada. També d'un respecte, perquè, vulguis o no, li vos transmete els valors que tu ets que ven, primer que ets que sang, que t'empís que quan tu sigui saludable tot això, doncs és poder dar-li el millor de tu, també el millor en aquest cas de la meva neta, que pugui créixer, doncs la meva opinió, que sigui formada, beneta, i que sigui educat, i que sigui bona persona. Jo l'únic que vull és que sigui bona persona. Digui que tu te més mateixi, m'haus de queixar. Perquè jo t'hi a causa, jo de petit era molt dolent, però dolent en bon sentit, vau dir la paraula en català, trapella. Tracassier. Donc jo era molt tracassier. Veig que les professores tots estem cridaven a la meva mai en acabar l'escola. Què passava d'empius? Me fotia la meva mai. Me fotia la meva mai que me digui que no pot estar tal. Més d'empius, també temps, doncs ves que no hi que el mainatge sigui molt dolent, sinó que simplement que era tracassier. Que d'empius, doncs també temps... Sabes que karma i l'univers et tornen tot, no? Va tornar més dolent. Ja et sé. No serà mi, també ja et sap, de que serà que es tracassiem. Ben, doncs, Maria, mil gràcies per tot, que vagi molt bé, de morir que tot vagi perfecte en aquests darrere dius més i que manquen, arren, mos van vedent per ací o per a Valdaran. Molt bé, gràcies a tu. Mil gràcies per haver format part d'aquest Aranem Podcast. Això que dir, gràcies també a tot l'equip per haver gestionat aquesta entrevista. I ànims, també el que te queda. Ens anàvem trobant pels passadissis. Gràcies. A tu. Espaci ofrit per Consell Generau d'Aran.